Ja fa un parell de setmanes que vam fer la primera sessió d'entrenament de vídeo. Des d'aleshores la situació ha millorat, però encara no ens podem relaxar. Hem de seguir respectant les mesures de protecció establertes per tal de tornar el més aviat possible a la normalitat. De moment, encara no podem iniciar les classes presencials de judo. Anem, doncs, a fer una segona sessió d'entrenament perquè aquells que ho desitgeu podeu treballar a casa d'una forma divertida. Recordeu que aquestes sessions no són rígides i inamovibles, només són una base sobre la que pugueu treballar. Podeu treure exercicis i posar-ne d'altres que us agradin més. Us podeu fer una sessió a mida dels vostres recursos i de les vostres capacitats individuals. Tingueu en compte que el més important no és tant el que fem, el més important és fer alguna cosa per tal de mantenir-nos actius tant a l'aspecte físic com emocional. El primer exercici que farem d'aquesta sessió d'entrenament serà córrer sense moure'ns de lloc. Tant ho podem fer amb les bambes com descalços i posar una estadilla. Busqueu un punt, una rajola, un punt fixe i allà. Treballarem una tècnica de judo. Es diu Tiashi Barai i es tracta d'escombrar el peu de uke. D'acord? Bé, el moviment per fer Tiashi Barai és aquest. La cama no pot anar estirada, flexionada. La cama té d'anar estirada i el peu de costat. I aquí escombraríem el peu que ens avança uke. Una manera de fer-ho és fent servir un pal d'escombra o de fragona, fixeu-vos. Ara anem a escombrar el pal. Hem de fer-ho des d'una posició propera, més o menys un pam de distància. Si ho fem des d'aquí, quedarem molt lluny i no arribarem a escombrar. Aquest exercici el que farem és rotació de braços. Els dos braços alhora, fent tota la rotació. En fem 10 i canviem el sentit. Enrere. En fem 10 i canviem un endavant i l'altre enrere. 10, tornem a començar. Endavant, després enrere. I un endavant i l'altre enrere. Bé, anem a treballar una altra tècnica de judo, en aquest cas Kouchigai. La podem treballar amb un pal. I el que fem és una passa endavant i amb l'altra cama seguem el pal. Passa endavant i seguem el pal. En aquest exercici el que farem és agafar de casa el que tinguem més a mà. Pot ser una taula, com en aquest cas una taula baixa o una cadira. I el que farem és passarem ratant per sota i després passarem per dalt l'obstacle. Ara anem a fer un treball d'equilibri. Ens farem un circuit a casa, al terra. Tant el podem fer amb els cinturons de judo com agafar paper de lavabo per fer el circuit, tal com he fet servir jo en aquest cas. D'acord? Podem fer-lo també amb la direcció contrària.
Aquest exercici el que farem és recollir objectes que tenim a casa nostra. En aquest cas es tracta de recollir 4 objectes i portar-los fins aquí. Tindrem un minut de temps per fer-ho. A la segona sessió el que farem és aquests mateixos objectes tornar a deixar-los en el seu lloc. Anirem a buscar un paquet d'arròs, una escombra, un raspall de dents i un àlbum de fotos. I tindrem un minut. Bé, per l'escombra, l'àlbum de fer fotos, un paquet d'arròs i un raspall de dents. Recordeu que a la segona sèrie el que farem és aquests mateixos objectes deixar-los allà on els hem recollit. Per últim farem aquest treball que el que farem és una torsió de coll. Farem com si estéssim en un partit de tennis, amb la posició com si anéssim a saludar de genolls i anem seguint la suposada pilota. El cartell amb els paràmetres de l'entrenament. Pel nivell 1 farem 2 sèries. El temps de treball a cada estació serà de 30 segons. El temps de pausa entre cada estació serà de 30 segons. I el temps de pausa entre cada sèrie de 2 minuts. Al nivell 2, número de sèries 2. Temps de treball a cada estació, 45 segons. Temps de pausa entre estació, 30 segons. I temps de pausa entre sèries, 2 minuts. Ara disposeu de 2 sessions d'entrenament on treballareu la coordinació, l'equilibri, la força i la resistència, d'una forma divertida i sense sortir de casa. Us proposo que mantingueu una rutina. Per exemple, els dimarts en l'horari de judo podeu fer la sessió número 1 i els dijous, també en l'horari de judo, podeu fer la número 2. Recordeu que un bon judoka no és només aquell qui domina les destreses d'aquesta disciplina, qui sap defensar-se. És també aquell qui intenta fer sempre el correcte. Per tant, mireu de respectar la distància de seguretat, portar mascareta quan sigui necessari, respectar els horaris de confinament i, sobretot, fer cas del que us diguin els pares. Una abraçada.